Jo sóc el Coco i aquest és l'Òscar. Són l'equip dels perdedors. El Coco és a punt de començar una nova aventura. És que es tracta d'una trobada entre dracs de foc i dracs gourmet. Però no pensa anar-se'n enlloc sense els seus millors amics. En un bagul? És que no podem marxar sense tu, Matilda. D'acord. Això és vida. Encara estàs marejat? Jo també vull trobar-me un drac d'aigua. Són dracs d'aigua. Hola, que potser ens podríeu fer el favor d'apartar-vos cap allà. Molt bé, crec que això és un no. Ara has deixat l'esquerra. Abandoneu el vaixell! Coc! Jo em dic Coco. I tu? Guard. Farà nous amics. Potser podríem compartir el campament. Tot i que amb aquests nous amics també arriben nous enemics. Aquestes plantes estan a punt de cruspir-nos. Nosaltres també, marxar. Hem d'ajudar-los. Hem de poder fer-hi alguna cosa. Foc i aigua. Això ha sigut totalment fastigós. Hauran de compenetrar-se per poder salvar-se. Xoca-la! Aquestes són les pitjors vacances de la història. Segur que ens avindrem. Oh, quines ganes! Coco, el petit drac, aventures a la jungla. Tots a bord! Espatllafotos!